Terra, tot feliç, va decidir anar a la Lluna a investigar què hi havia. Només va trobar a una granota i a un conill espacials. Què fas aquí? Qui ets i d'on vens? Soc un humà, vinc del planeta Terra i vinc a investigar la Lluna. Com el conill i la granota ja es coneixien molt, la Lluna li van ensenyar tot, s'ho van passar molt bé investigant la Lluna. Oh, que bonica és la Lluna! Caminant van arribar a una cova i van trobar un tresor, el van obrir i van trobar diamants, or, pedres molt boniques, plata. Que bonic! Es van emportar tot el que van trobar i s'ho van repartir. Voleu venir amb mi? Sí! Finalment, tots tres van tornar a la Terra, els tres amics. What you when you say what you are and when you blame everyone, you broken king. What you change the frame or what you when you take your aim at the sum of everything. But you and your heart should